On vas amb aquesta carpeta? A classe de francès. M'he matriculat a l'Escola Oficial d'Idiomes. Les escoles oficials d'idiomes et permeten aprendre una llengua estrangera a través d'un ensenyament públic, oficial i de qualitat. Si tens més de 14 anys i vols conèixer altres cultures i obrir-te a noves oportunitats professionals, apunta't a un dels centres distribuïts pel territori i podràs escollir entre 15 idiomes diferents. Trobaràs tota la informació i les dates d'inscripció a triaeducativa.gencat.cat. Saps què? Crec que jo també m'hi apuntaré. 012, la millor resposta. Generalitat de Catalunya.